La 10a edició de Cervísia ja ha obert les seves portes. El pavelló 3 de Fira de Lleida acull aquest cap de setmana el certamen organitzat per la FECOLL. Entre les novetats d'enguany destaca la Tap Station de Sant Miguel, un sortidor que permet als assistents degustar cerveses inspirades en l'estil cerveser de diferents ciutats del món. En aquesta ocasió, Múnich, Bruges, Dorchester, Portland i Hong Kong són les ciutats que es troben presents al saló organitzat per la Federació de Colles de l'Aplec del Caragol. Nosaltres des de Sant Miguel ens considerem molt innovadora, i a més estem en un moment on la cultura cervesera té la necessitat de cada vegada conèixer més. Bé, han creat aquest concepte, Tap Station, que el que han fet els nostres mestres cervesers és inspirar-se en diferents cerveses que creiem que són més consumides en aquella ciutat, i han creat aquest tipus de cerveses. La primera jornada de la mostra també ha comptat amb maridatges dirigits que també es repetiran durant el dissabte. A més, l'espai compta amb una àmplia oferta culinària amb una selecció de les tapes presentades a la Ruta de la Tapa Sant Miguel 2018. A més, totes les jornades d'aquesta 10a edició del Saló Cervísia estaran amenitzades amb música en directe.